La penya té nou jugador per la temporada que ve. Primer fitxatge, Keye van der Bust, base neerlandès de 1,91 m i 22 anys. En el seu debut a Lliga ACB, 10,6 punts, 5,6 assistències i un més que meritori 35% en triples. És un jugador sòlid i és un jugador que porta 5 temporades a primera divisió, 4 d'elles a l'equip belga Filou Ostende, on va demostrar que era un dels millors passadors i un excel·lent tirador, amb ràtios superiors al 42% en triples. En ACB ha jugat al Thunder Palencia i segurament l'equip que ja ha descendit no era el millor mirall, el millor aparador per mostrar-se, però tot i així el jove neerlandès ha demostrat caràcter. Com dic, 22 anys i 5 temporades a primera divisió demostren la capacitat que té. Com juga en atac? És un jugador molt versàtil en atac, capaç de notar de gairebé qualsevol posició. Té rango de llançament exterior, sobretot a peus parats. És un bon triplista. Gran penetrador amb les dues mans, sap jugar molt bé el pick and roll, sap moure molt bé els pivots i destaca la seva visió de joc. Ha donat 5,6 assistències, que han proporcionat 13,3 punts per partit a Thunder Palencia. Com dic, té caràcter i això li serveix per suplir algunes mancances. Té poca presència defensiva, no és gaire atent als rebots i de moment no manté un bon físic. Però com dic, és un gran base sobretot en el pick and roll i és un jugador que demostra que sap fer córrer l'equip. Amb millors companys i amb millors jugadors, Van der Bust creixerà. Una mostra és el partit contra el Barça, 11 assistències, 5 per a tiradors, 5 per jugadors de pick and roll i una en contraatac. Base complet, base intel·ligent, base que se sap adaptar als esquemes i un perfil 100% joventut. Van der Bust ha vingut per 3 anys i segurament creixerà. Totes les expectatives i tot el volum de Dani Mirat se centraran en explotar el jove talent.